Mot dona als tècnics vitivinícoles una visió global de l'estat de les parcel·les, amb mapes detallats de diferents índexs vegetals. L'aplicatiu reuneix en un sol punt imatges satellitàries, ortofotos d'avionetes i mesures directes. A més, permet automatitzar la selecció dels punts d'inspecció on es prenen aquestes mostres, fent més fàcil i eficient la feina dels tècnics. En el projecte s'han utilitzat dades del satèl·lit Sentinel-2 del programa europeu Copernicus i s'ha complementat amb dades del Menut, la segona missió satellitària de l'estratègia New Space, impulsada per la Generalitat de Catalunya juntament amb l'Institut d'Estudis Espacials de Catalunya. Les dades del Menut han ampliat així la informació disponible i ha augmentat la resolució temporal i espacial. Projectes com aquest, coordinat per l'IEC, en col·laboració amb l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya, mostren la importància de les tecnologies New Space i l'impacte beneficiós de les dades de satèl·lit en el sector vitivinícola i fruiter de Catalunya. Per Reimat, el més important de participar en aquest projecte és tenir l'oportunitat de millorar la sostenibilitat i la qualitat dels nostres vins. L'ús d'aquestes imatges obtingudes per satèl·lit ens permeten optimitzar l'ús dels fitosanitaris, dels adobs i de l'aigua per ajustar-los allí on són estrictament necessaris. A més, ens ajuda a seleccionar aquell raïm de millor qualitat. A Agropixel som consultors agronòmics, especialitzats en aplicar noves tecnologies per millorar la gestió diària dels cultius. Amb la digitalització i les imatges de teledetecció hem millorat l'eficiència en la gestió, estalviant recursos i temps. El projecte Mot ens ajuda a localitzar i caracteritzar els punts més rellevants de cada una de les nostres parcel·les, utilitzant imatges de satèl·lit per analitzar les seves variacions segons diferents índexs. Després de validar la tecnologia i el potencial del projecte Mot, des d'Espescat ens centrem a crear un producte per a empreses vitivinícoles que vulguin millorar la gestió dels seus camps, entrant en el sector de l'agricultura de precisió. Confiem en continuar col·laborant amb l'IEC, Agropixel i Reimat per desenvolupar solucions que ajudin a resoldre els problemes reals dels agricultors.